De com tractar els homes es parla avui a la pantalla de la sort la guapíssima Natalie Wood, que després de diverses històries d'amor fallides arriba a la conclusió de que l'únic èxit que té una dona quan canvia d'home és si aquest home és un bebè. Acció. Què tal, amic? Com esteu? Esteu ja preparats per a concursar a la pantalla de la sort des de casa? Jo sé que sí, però abans apunteu el telèfon per a vindre a plató. 96 127 31 72. Anem a saludar als guanyadors des de fa ja 24 programes amb nosaltres, David i David. Sí. Hola. Què tal? Molt bé. Bé. Bueno, David 1, David Manuel, que no li agrada que digui David Manuel, però ara Willy va dir. David Manuel no està massa content. Sí, sí. Sí, sí, com m'has dit David Manuel. Bueno, ells porten 3.461.500 pessetes, vora 3 milions i mig, que ja són molts diners. David? David, i estan molt concentrats, per això estan serios. Bueno, David, el que somriu, també està preparat en la seva mà màgica, que sempre arriba abans al polsador que ningú, però Salvador i Sergio... Hola, què tal? Bona nit. Hola, què tal? Van a jugar fort i de balena, que sí. Sí, intentarem. Bueno, els nostres amics, que venen de Mislata, són Salvador Herrero i Sergio Peña. Salvador, que eres tècnic d'imatge i so. Uh-huh. T'agrada molt pel·lícules com Seven o Tesis, de Amenábar. Correcte. Tens algun actor o actriu favorita, Salvador? Pues com a actriz seria Aitana Sánchez Gijón, que me gusta mucho como actriz y como chica, y Tom Cruise me gusta como actor. I Tom Cruise. I a Sergio, que está ahí muy serio. Sí. Sí? Estoy concentrado. Estás concentrado, d'acord. Tu eres el que vas a pulsar? Sí. Molt ràpid, has de ser, sí, Sergio. Sí, ja lo sé, ja lo sé. Que... Sergio és periodista, li agrada el cinema clàssic, com Ciudadano Kane, per exemple, o El hombre tranquilo. I la teua, els teus gustos com a actors i actrius, preferències, algunes? Bueno, me gusta en realidad de todo, cine clàssic y cine moderno. Actores favoritos, pues tal vez, pues Federico Luppi o Harvey Keitel. Son los que más me gustan. Molt bé, jo vos desitge sort i també a casa que estigueu ja preparats, perquè comencem. Casella 9 per 15.000 pessetes. No és un secret que la pel·li que ens comenta Alfred va alçar més que pols, Remolí. La pel·lícula en qüestió conta la controvertida història d'una escriptora de novel·les roses que realment és anònima i està enamorada d'un xic que és militar i treballa a l'estranger. Més endavant s'enamora d'un xic que és director d'un periòdic molt important. Cal destacar que els protagonistes són Marisa Paredes, Juan Echanove i Manuel Arias, entre altres, com Joaquín Cortés, per exemple. Sabeu de quina pel·lícula estic parlant? Això mateix. De quina pel·lícula ens ha parlat el nostre amic? Acció! Ai, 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 que li t'he pegat jo ara l'acció. David, digues. La flor de mi secreto. La flor de mi secreto. Per cert, última de les col·laboracions de la xica Almodóvar més picassiana de totes, Rosy de Palma, des que debutara amb ell en la pel·lícula La llei del deseo. 15.000 pessetes que enceten marcador dels Davids. I avui destapem casella que amaga la cara, la imatge, d'un actor de superèxit mundial. Jim Carrey? No és este. Pregunta 2. Casella 15 per 5.000 pessetes. En un gesto haber tenido la boca cerrada. Apareix Jorge Sanz, actor que es va convertir en un dels protagonistes d'una pel·lícula de Joaquín Oristrell, on Verónica Forqué és propietària d'una escola d'actors. Una pel·lícula molt recent. Sabeu el títol? Acció! Sergi i Salvador. Sinvergüenza. Sí, és el títol de la pel·lícula, però és que es diu així. Sinvergüenza, la pel·lícula de Joaquín Oristrell, en la que treballa Verónica Forqué, que ja havia treballat amb ella en una altra ocasió, com per exemple en De què se rien les mujeres. 5.000 pessetes valia la pregunta i els diners són per als amics de Mislata. Els pregunte a ells. Busquem un actor, Salvador i Sergio, superfamós, dels més famosos que existís. No sé, és que hi ha molt poc, però pot ser un aboleo. Kevin Spacey? No és ell. Pregunta 3. Casella 11, per 5.000 pessetes. Ara obriu
les portes dels vostres oïts i escolteu les paraules de Francesc. Es tracta d'una pel·lícula bèl·lica basada en fets reals que ocorria en la Segona Guerra Mundial i és el duel entre dos francotiradors, un alemany i un altre rus. Al final, el rus acaba en el francotirador alemany. La pel·lícula té molts bons efectes especials, està rodada en exteriors totalment i puc dir-vos que el director de la pel·lícula és Jean-Jacques Arnaud i un dels actors principals és el nord-americà Ed Harris. Podeu dir-me de quina pel·lícula es tracta? Pel·lícula al voltant de la batalla de Stalingrad. Títol de la mateixa, acció! David. El enemigo a las puertas. Enemigo a las puertas. Era l'última pel·lícula de Jean-Jacques Arnaud, una superproducció europea, on cal destacar precisament el treball de Jude Law i d'Ed Harris. 5.000 pessetes ara per a David i David. Destapem una casella que segur donarà moltes pistes. Arnold Schwarzenegger. Que sí? Sense paraules. Correcte. Sabia jo que al destapar esta casella, a qui li tocara dels dos, 26.000 pessetes en este cas per a David i David, anaven a descobrir Arnold Schwarzenegger, que serà el protagonista de la decisió final. I parlarem, contarem algunes coses sobre la seua persona, el seu treball. Pregunta 4. Casella 1. Val 10.000 pessetes. Imatges de Mr. Saturday Night, on podem veure David Paymer, un actor descobert en Gente Loca, comèdia que va protagonitzar l'actor que va ser, atenció, Arthur el Soltero d'Oro. Nom d'este actor, acció! I David? Dudley Moore. Dudley Moore. Dudley Moore. És l'actor que va fer el seu paper més important precisament en Arthur el Soltero d'Oro, el més conegut i que ara patís de fa uns anys una enfermedad i no treballa, va fer l'intent de treballar amb Barbara Streisand en la pel·lícula que ella produïa. El amor tiene dos caras, però se li oblidaven els diàlegs i ella el va despatxar i el va substituir per Jeff Bridges. Que mala. 10.000 pessetes. I ja sabem que és Schwarzenegger, el protagonista de la decisió final. Un home que va ser nomenat pel llibre Guinness dels Rècords com l'home més perfectament desenrotllat en qüestió muscular en la història del món, com David. No, jo. Pregunta 5. Casella 3, per 15.000 pessetes. Imatges de O Convento, on apareix Leonor Silveira, actriu a qui en 1991 van veure en Retrato de Família, una pel·lícula protagonitzada per altre actor portuguès que va ser pare de Sílvia Abascal en La voz de su amo, actor portuguès. Nom d'aquest actor, acció! I només a pulsar, David. Joaquim de Almeida. Joaquim de Almeida. Era aquest actor que ha col·laborat també molt al cinema espanyol, en aquest cas en La voz de su amo, i que també el van veure, per exemple, en una de les últimes pel·lícules on participava Marcelo Mastroianni, en Sostene Pereira. 15.000. Per això et valia la pregunta. I a veure si en l'altra, Salvador i Sergio, d'acord? Anem allà. Para en la casella 14 i val 20.000 pessetes a més la pregunta. Anem a veure unes imatges plenes de patriotisme. Coronel, llevo ya 2 años como soldado. Como rastreador, jinete, tirador y explorador. ¿De veras? Sí, señor. Podría resultar más útil con los regulares. ¿Dónde aprendió a rastrear, disparar y montar? Mi padre me enseñó. ¿Y le enseñó algo de humildad? Lo intentó, no cuajó. También le enseñó todas las sendas de los venados y atajos de las ciénagas de aquí a Charlestown. Y por eso pidió su traslado. Correremos la voz, empezaremos por la ribera sur del Santí... Cubriremos después... más terrenos y nos dividimos. En imatges del Patriota, on aparecía Mel Gibson y un jove actor. Va a ser Patrick Verona en 10 razones para odiarte. ¿Podría dir-nos el nom de ese actor? ¡Acció! David. Heath Ledger. Heath Ledger o Heath Ledger, com diu David, perquè tampoc sabem pronunciar-lo perfectament, eh? David, dos. Dos. 20.000 pessetes que han guanyat els nostres amics per tindre una memòria
ahí al descubrir a este actor que va a trabajar en esta película El Patriota de Roland Emmerich. Ya en la tres dinero escapa el marcador de Samis de Valencia y en la pregunta set Salvador y Sergio apertotes, ¿d'acord? Anem allà. Pregunta set. Casella 12, per 10.000 pesetes. Fotogrames de Mientras dormía, una comèdia romàntica dirigida per John Turtlebot, un realitzador d'una pel·lícula on John Travolta era capaç de parlar qualsevol idioma sense haver-lo après abans. Sabeu el títol d'aquesta pel·lícula de l'any 96? Acció! Sergi Salvador. Fenomenon. Fenomenon. És correcte, el títol complet de la pel·li és Fenomenon, algo extraordinario más allá de l'amor, però, en fi, coneguda per Fenomenon, és correcte. És una pel·lícula que és homenatge, diria jo, a la religió que professa John Travolta com altres actors de Hollywood, que és la de l'Església de la Cienciologia. 10.000 pesetes que han pujat ja al vostre marcador i ara anem a l'última pregunta d'esta primera part. Casella 6 per 5.000 pesetes. Ara deixeu-vos portar per les paraules d'Immaculada i segur endivinareu el títol. Se trata de un policía joven que lo destinan a la gran ciudad. Coincide que su mujer está embarazada y tiene como compañero a un detective que está a punto de jubilarse. En principio hay una serie de crímenes que no tienen ni nada que ver, pero al final se enlazan todos y corresponden a los 7 pecados capitales. El final es muy sorprendente. El director es David Fincher, los actores son Morgan Freeman y Brad Pitt. ¿Sabéis de qué película se trata? Una pel·lícula que es va fer molt famosa. Recordeu el títol? I jo encara no he dit res. Preparat? Acció! Salvador i Sergio. Pues mi película favorita, Seven. La pel·lícula favorita de Salvador, que naturalment això tenia que fer que pujaran les 5.000 pesetes per al nostre amic. Salvador, una pel·lícula on Kevin Spacey fa un roí d'antologia, no? Salvador, estàs amb mi? Muy, muy malo, muy malo. Muy malo, muy malo, muy malo. Anem a fer recompte de marcadors. Salvador i Sergio tenen 20.000 pesetes. I David tenen 91.000 pesetes ja. Però el cara a cara de vegades ja han rebot, se podria empatar... Salvador, Sergio, jo vos anime, d'acord? Perquè la segona part jueu molt fort. Anem allà, cara a cara. He d'animar a Salvador i Sergio que van per darrere al marcador, perquè David s'enfaden i diuen, ah, i nosaltres què? Van a triar casella els amics de Mislata. Pues nada, no hay más remedio que ir por las de 20, pues las 7. Com tu vulguis. La de 20, la 7. Anem a veure Junior, una comèdia dirigida pel realitzador i productor d'origen txec, que també segur són pel·lícules com Los cazafantasmas i Los incorregibles albóndigas. Recordaríeu el nom d'eixe director? Acció. Sí, Ivan Reitman. Molt bé, Sergio. Ivan Reitman era el director que buscava a mi, Salvador. Ha respirat i ha dit... Gràcies, amic, per recordar-te del nom d'este director. 20.000 pesetes que han pujat al marcador dels amics de Mislata. Ara, David? La 8. Val. Al 3, 20.000 pesetes. Ara veurem imatges que són ja formant part de la història d'or, encara que sigui una pel·lícula prou recent, de la història del cine. En imatges de Gladiator, on Russell Crowe s'enfrontava amb també el malvat Joaquín Phoenix. Germà és actor de River Phoenix. D'este volem parlar. River va fer una pel·lícula a les ordres de Peter Bogdanovic, on volia ser l'estrella del country. De River Phoenix parlem. Recordeu el títol d'eixa pel·lícula? River Phoenix volia ser una estrella del country. Acció. Esa cosa llamada amor. Precisament, David. Esa cosa llamada amor era el títol de la pel·lícula que buscàvem del germà que va morir tràgicament, de River Phoenix, el germà de Joaquín Phoenix.
El diners en banca pel marcador de David Abidi. Arnold Schwarzenegger, el protagonista de la decisió final, que als anys 70 va ser un dels noms considerat per a interpretar a la massa, a l'increïble Hulk. Recordeu este personatge? I vosaltres el recordeu també, no? Però era massa baixet per a fer-lo. I així que va ser un company d'ell, culturista també, que es deia Lou Ferrigno, el que va interpretar este personatge. Salvador Sergio, trieu. Sí, la 5. La 5. Val 20.000 també. Demolition Man és una pel·lícula on treballa com a muntador Stuart Baird. Cineasta que va produir, Stuart Baird, Viaje alucinante al fondo de la mente. Però volem saber qui la va dirigir, esta pel·lícula. També és director de Tommy i Gothic. Tommy i Gothic. Director. Pues verás, Eva, no tenemos la más remota idea. Qué sinceridad, Sergio. Me alegra molt de que contestes a mi sinceritat. Sí. No pots ni pensar, ha passat el temps, però si volies en aquests segons pensar-ho, no nada que pensar. Hombre, no. Passem directament al rebot. David, David. Ken Russell. Ken Russell. David ho tenia claríssim i Sergio també. Però en este cas restarem les 10.000 i sumarem les altres 10.000 al marcador de David i de David, que a més trien casella. La 16. La 16. Val 15.000 pessetes. West Beirut està dirigida per Ziad Doueiri, cineasta que ha treballat de càmera en pel·lícules on, per exemple, Ion Sky, Lily Taylor i Madonna eren unes bruixes que necessitaven un curiós ingredient per a ressuscitar la seva deessa. En quina pel·lícula feta en 4 episodis? Passava això. Acció. Four Rooms. Una pel·lícula, com dia, feta en 4 episodis i cada un d'ells dirigit per un realitzador distint. Per exemple, estaven també Robert Rodríguez, Quentin Tarantino fent cada un dels episodis i els actors també eren distints. Per exemple, Antonio Banderas, Tim Roth, entre els actors també. 15.000 pessetes per a vosaltres. Salvador, Sergio, a veure si hi ha més sort. Pues la 10. La 10. 15.000 pessetes. En Siempre hay un camino a la derecha actúa Juan Echanove, actor que vam descobrir en El vuelo de la paloma. Una pel·lícula on estava enamorat d'una actriu que també és cantant i que també va ser, per exemple, l'amor del capitán Brando, esta dona. Sabeu de quina actriu i cantant? Parle. Acció. El vuelo de la paloma, apareixia ella. Ha fet moltes pel·lícules i una cantant famosíssima. No sé. Ai, ai, ai. Què passa el temps? Ha passat. Rebot. Ana Belén. Ana Belén. Ai, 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 llàstima. Ara Sergi diu, clar. Llàstima, Ana Belén, que sabeu perfectament que compagina el seu treball de cantant en el d'actriu. L'hem vista fa poc, relativament poc, en La passió turca, per exemple. 7.500 que restem de Salvador i Sergio i les sumem per a David i David. De mestre en casella. La 4. La 4. Sí. D'acord, val 10.000. En Pecata Minuta veiem Elena Irureta, una actriu que poc després de deixar el convent es va enamorar de Chete Lera en una pel·lícula d'Iciar Bollaín, on també treballava Pepe Sancho. Amb eixes dades. Títol de la pel·lícula. Acció. Una pel·lícula d'Iciar Bollaín. Una història d'amor, David. Ja, bé, no la veig. Ha passat el temps. Rebot per a Salvador i Sergio. Pues sí, Flores de otro mundo. Flores de otro mundo. Era la pel·lícula que buscàvem i, en este cas, el rebot, les 5.000, les restem de David David, les sumem a Salvador i a Sergio, d'esta pel·lícula d'històries d'amor interracials en l'Espanya profunda. Salvador, Sergio. Pues la 13. La 13 val 10.000. I és el moment de la pantalla indiscreta. Demane la vostra atenció auditiva, visual, a vosaltres i a vosaltres a casa. Robé, intenta recogerte, prepararte para la eventualidad de que el señor... No te preocupes, ya me he recogido y por eso estoy aquí. Muy bien. Robé, no debes tocar nada. Estoy preparando el nacimiento viviente. ¿En abril? Sí, el nacimiento, sí. Faltan 8 meses, por Dios, ¿y ya preparas el nacimiento? Venga, déjalo estar, Robé. Será un nacimiento realmente especial. ¿Ah, sí? Imagínate, los Reyes Magos... Deja eso. Los Reyes Magos vienen directamente de Quartulo. ¿En camello? No salpiques que esto ensucia. Encara que capellà, este actor que hem vist en El mejor amigo de mi mujer, no tenia molt clar lo del Nadal, perquè en quin mes anava a celebrar-ho ell? Acció. Bueno, ha dicho que faltaban aún 8 meses. Ajá. En lo cual,
contem. Pues... pues en abril. Es muy probable, ¿no? 8 y 4, 12, no es febrero, marzo, abril. Comprobemos. No puedes tocar nada. Estoy preparando el nacimiento viviente. ¿En abril? Sí, el nacimiento, sí. Faltan 8 meses, por Dios, ¿y ya preparas el nacimiento? Venga, déjalo estar, lo ve. Es que lo digo muy rápido, ¿no? Pero después, faltan 8 meses. Y ahí, en Pufer, matemáticas, contes y correcte. Da 1000 pesos, te esperamos al 3. Salvador y Sergio. David, última pregunta. Pues la 2. La 2. Y val 5000. Escoltarem a Javier, que ens parlarà d'una pel·lícula que ha sigut un èxit rotund. El argumento de esta película es de un chaval de 11 años que quiere progresar el tema del ballet, tiene que abandonar las clases de boxeo y cambiar los guantes y las zapatillas de boxeo por las zapatillas de ballet, dar las clases a escondidas y ocultárselo a su familia, pues que cree que el ballet es un poco para niñas, más que para niños. Consigue hacerse con el padre y consigue acceder a las pruebas que le dan el acceso a la academia de baile hasta que consigue triunfar en los grandes escenarios por el tema del ballet. Es uno de los últimos éxitos del cine inglés y a ver si sabéis de qué película os estoy hablando. Jo crec que sí que ho sabreu vosaltres a casa i jo suposo que els guanyadors d'avui també. Títol de la pel·lícula, acció. Billy Elliot. Billy Elliot, Quiero bailar. Sí? Era així? Està basada en una vida... en part de la vida real d'un ballarí de nom Philip Martsen. Els diners, 5.000. Per als que són guanyadors un dia més a la pantalla de la sort, David i David descobrin completament l'imatge de Schwarzenegger. Hi ha 20.000 pessetes al pot de la decisió final. Salvador i Sergio s'emporten, això sí, 37.500. I David i David tenen 143.500. Salvador, Sergio. Sigo rapidito. Passa volant, no? Sí, en un moment. Ara és quan tindríeu que tornar a començar, no? Pues sí, ara que estem un poc més tranquils. Més tranquils. Gràcies per vindre a la pantalla de la sort. 37.500 per a vosaltres. David i David tenen encara molt de treball a fer a la decisió final, però apunteu el telèfon primer. 96 127 31 72. Sabrem més coses ara de Schwarzenegger a la decisió final. Arnold Schwarzenegger és el protagonista de la decisió final. Hi ha 20.000 pessetes en joc. I jo suposo que d'este sí que estareu enterats de la vida de Schwarzenegger, perquè... Su vida i milagros, també. Vida i milagros, perquè pràcticament ho sabem tots, no? Sí, no sé. Jo penso que sí, i no són difícils. Ara veureu. Apareixen preguntes i respostes a la pantalla i Arnold Schwarzenegger lluita amb el dimoni en la pel·lícula El fin de los días, El último gran héroe o Depredador? El fin de los días. El fin de los días, marquem, primera. Està casat amb Jamie Lee Curtis, l'actriu, en la pel·lícula Eraser, Poli de guarderia o Mentiras arriesgadas? Mentiras arriesgadas. Mentiras arriesgadas. Busca Sarah Connor en Terminator, El éxito, El sexto hombre, Comando. Terminator. Terminator. I amb Sharon Stone ha treballat en El especialista, Conan, Desafío total. Desafío total. Desafío total. Ja he dit que no eren molt difícils. Eren difícils? Bueno, bueno. Tenían su aquel, ¿eh? Sobre todo la última, porque, bueno... ¿Sí? Bueno, si voleu canviar, l'esteu a temps. No, no. No, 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 David. D'acord. Anem a descobrir si són correctes. Lluita amb el dimoni, Schwarzenegger, en la pel·lícula... El fin de los días. Correcte, primera estrella. Casat amb Jamie Lee Curtis en... Mentiras arriesgadas. Busca Sarah Connor en una mítica pel·lícula ja. Terminator. I esta pot ser un poc la més difícil, recordar a Sharon Stone en quina pel·lícula? Desafío total. 4 estrelles signifiquen les 20.000 pessetes que sí que sumen els nostres amics a 3.461.500 pessetes més les 143.500 del programa, més les 20 del pot, fan un total, atenció, de 3.625.000 pessetes. Ja no sé si ens queden tants diners per a donar a estos xics. És molt probable. Buscarem la hutxa. Buscarem la hutxa. Gràcies per estar ahí cada dia. Seguiu-los, continuen així amb nosaltres, demostrant que sabem molt de cinema. Besitos. Adéu, gràcies. Adéu. Adéu.